Aquest estiu, la Policia Municipal de Gavà s'ha integrat de manera efectiva a la xarxa Rescat, un sistema de telecomunicacions de la Generalitat que posa en contacte tots els cossos de seguretat del país. Aquesta integració s'ha dut a terme mitjançant un conveni entre l'Ajuntament i el Departament d'Interior, que durarà uns anys i que posarà a prova l'efectivitat del sistema. S'espera que amb aquesta innovació tecnològica les actuacions d'emergència siguin encara més ràpides i coordinades. La policia de Gavà ja forma part de la xarxa Rescat, un sistema de comunicació que comparteixen les policies municipals i també Mossos d'Esquadra, bombers, agents rurals, protecció civil i el servei d'emergències mèdiques. L'objectiu és millorar la coordinació entre els cossos de seguretat i atenció, a més d'oferir la funcionalitat d'un sistema d'última generació. La elección que hemos hecho precisamente es por eso, es un sistema totalmente moderno, un sistema totalmente codificado, con muchísimas posibilidades, que nos permite hacer a través de convenios intercomunicarnos con Mossos d'Esquadra y bomberos en casos de emergencia. Y bueno, hemos sustituido un sistema relativamente obsoleto que teníamos y nos hemos incorporado al Rescat de Catalunya. Les dades de la xarxa Rescat estan encriptades i no poden ser escanejades per terceres persones. El sistema també disposa de localització GPS i comunicació punt a punt en forma de telèfon. Cada agent porta una emissora que se suma a les que hi ha als vehicles i les dues de la central. La seva cobertura és pràcticament tot el territori català, ja que hi ha previstos uns 30.000 terminals amb uns 200 repetidors. D'aquesta manera es pot participar en situacions d'ampli abast i afectació, com incendis, accidents, ventades o inundacions.